Aquests dies de Setmana Santa els pares se'ls gira feina, els nens ja no tenen escola i nosaltres hem volgut aprofitar aquests dies per portar-ne alguns d'aquests que destaquen especialment per alguna de les seves facetes, com és el cas de la Laia. Molt bon dia. Hola. Tu ets maga, il·lusionista, com està fet això? O sigui... Tu com t'autodefineixes a tu mateixa? Jo em defino com a il·lusionista. Il·lusionista. Tens només 12 anys, però quan en tenies 8 ja et vas presentar a un concurs a Vic. Sí. Com és que et vas presentar? Em vaig presentar perquè a mi m'agradava molt la màgia i va sortir que a Vic, en el carrer de Gurb, feien un concurs de màgia i jo vaig dir, vale, hi vull participar, perquè pensava que seríem nens, vaja. Sí. I quan em van dir que érem grans, jo vaig dir, vale, bueno. Igualment. Vaig continuar i, bueno, vam fer una prova per veure què tal ho feia i tal i qual. I, bueno, sí, vaig continuar i vaig fer el concurs igual. I vas guanyar? Exactament. I quina gent hi havia més? Quina edat tenien els altres? O sigui, tenien com més de 40... Bueno, devien de tenir 40, 20, 18... I amb quina cara es van quedar? Quan vas guanyar tu? Amb 8 anys. És que no ho sé, perquè jo no els veia. No, no els hi vas veure la cara. No els vaig veure la cara. I escolta'm, però tu realment quan vas començar? Vaig començar als 8 anys. Als 8 anys, i ja et vas presentar al concurs i vas guanyar tot seguit, això? Sí, tot seguit. I escolta'm, tens algun referent? Algú? Perquè crec que el premi te'l va donar el mag Lari, pot ser? Sí. Exactament. I ell és el mag que més t'agrada o n'hi ha algun altre que t'agrada més? També n'hi ha d'altres. Quins, per exemple? M'agrada, per exemple, molt l'Antonio Díaz, el mago pop, també conegut. Ah, sí. I, bueno, diversos mags així d'aquesta línia molt musical, maco, vaja, en fi, musical, fi, elegant. Ah, i els teus pares què et van dir quan vas dir vaig presentar un concurs de màgia? Van animar? Sí, em van animar i em van apoyar molt. I ara t'han de portar de gira per tot arreu, clar, tot el dia amunt i avall, perquè tu amb el cotxe no pots anar-hi. Ja. Yeah. No? Sí, m'hi porten. I ells t'ajuden? Sí. Déu-n'hi-do, quantes actuacions tens previstes aquests pròxims dies? A veure si ho tinc ben apuntat. Aquest 2 d'abril a Vic, el 3 a Castellcir, el 4 de juny a la Fira Internacional de Màgia de Torroella de Montgrí. Sí. Això sí que és un escenari d'aquests que hi ha pressió, sí, aquí, eh? Bo. Perquè, o sigui, lo de Torroella, de 35, n'agafàvem només 5. Però, de clar, 35? Sí. 5 només? 5. I aquests eren joves, saps? Més o menys de la meva edat, en amunt i en avall. I agafaven aquests 5 i d'aquests 5 els posaven en una, com t'ho dic, com una gala de mags joves. Sí. Però era un escenari al carrer, perquè és una fira al carrer. Mm. I d'aquests 5, l'any següent, passaven a ser, com t'ho dic, passaven a ser cartell, a portada, sí, saps? Llavors, l'any que ve, anaven ja a aparadors, i a partir d'aquí o continuaven a aparadors o espectacles al carrer. I a tu estàs preparant això? Sí, estic preparant per cartell. Perquè va ser l'any passat que vaig fer la gala i aquest any em toca a l'escenari bo. Aquest que deia jo, amb pressió, amb pressió. Sí. Però jo penso que la portes molt bé, la sí. pressió, sí? Va. Fas algun exercici abans d'entrar a l'escenari, no? Això de respiració, relaxació o no? No, normalment no. Entres bueno, depèn. Depèn com estic, si veig que estic molt nerviosa o que tinc moltes ganes de tirar, faig alguna cosa. Escolta'm, això de fer màgia se n'aprèn? Tu has notat des dels 8 anys fins ara que has millorat la tècnica, no sé, eh? Jo no en sé, de sí, màgia, sí, però... Molt, sí, molt. En què has millorat? He millorat, per exemple, a l'hora de parlar amb el públic. Abans era com més... no tallada, sinó que també ho feia, però no feia amb tanta gràcia com ho faig ara. Perquè ara ho faig més espontani, més divertit i més... amb més xispa. Clar, perquè a més de saber fer màgia, has de ser una bona comunicadora, no? Sí. Clar, has de tenir una mica així de... També... No? Sí, per exemple, abans també m'ajudava molt els pares a tema de triar música, triar el joc i tot, i ara com més em faig jo la coreografia, la música... Perquè tu, si haguessis de dir, jo faig aquest tipus de màgia, quina màgia fas tu? Jo faig la d'escenari. Màgia d'escenari? Sí. I escolta'm, i els companys de classe que et diuen, quan dius avui, aquest cap de setmana tinc bolo a Vic. Ah, sí o no, o no, a vegades no, però bueno... Et venen, sí, et venen a veure també o no? Depèn. I al col·le, a classe, els has de fer algun truc o no?
No practiques amb ells? No, no faig. No practiques amb ells? No. Podria ser una bona prova. I amb qui practiques? A casa, amb els amb pares. Els pares. I els tiets, i la família. I els enganyes molt o no? Bé, sí. Sí? Escolta'm, què faràs al final del programa avui? Al final del programa avui tinc pensat fer un joc, que, bueno, jo els dic jocs perquè queden més bé que trucs. Faré un joc que jo el faig en el meu espectacle, l'espectacle que faig sempre el faig, sí. I o sigui, he agafat aquest joc perquè trobo que és el que dona més canya amb la música i el que és més divertit per al públic, que s'ho passa superbé al veure. Segur que ens ho passem superbé. Escolta'm, perquè Maga Game, d'on surt aquest nom? Maga Game ve de... El vas pensar tu? Sí. El ve de jocs de màgia, Maga Jocs, també així, i a part, o sigui, també... Jo, en comptes de dir tiucs, dic jocs, perquè trobo que queda més bé. I Maga Game vaig pensar que... Vas guapíssima, eh? Ens alluernaràs a tots amb aquesta armilla que portes. Gràcies. T'esperem al final del programa, eh? Vale. Tu no et moguis, que has vist quin munt de públic tens avui. Darrere les càmeres no es veu, eh? Però avui hi ha una gentada, o sigui que... Prepara't. Gràcies, guapa. A tu. Endavant, Maga Game. This shit, that ice cold, Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', violin, living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bought that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Hallelujah. Girl, set you hallelujah. Ooh. Girl, set you hallelujah. Ooh. Cause Uptown Funk.